Bon dia, avui és divendres 8 d'abril i aquesta setmana hem fet un total de 518,33 quilos, més de mitja tona entre el fem que en recollir de les llars i el triturat municipal d'aquí d'Albal. I avui Emília ha vingut amb nosaltres, un altre veí del poble i que està participant en el projecte, a ajudar-nos a gestionar tot el tema de les composteres. Bé, així com vos varen dir, així teniu compost. Això és fruit del vostre treball, de tot el que anem fent. Pugeu i agafeu-ne, pugeu en sacs, això sí, agafeu-ne compost i el resto se l'endurem a fer una xicoteta investigació de la recuperació del sòl. Si ja esteu en Albal Circular, gràcies, inviteu a més gent que participe i si encara no esteu, doncs apunteu-se entrant en albalcircular.org o anant al Lazarillo, que José vos deixa el full, s'apunteu i s'endugueu la clau, el poal i tot. Gràcies.